Comissions agraeix als bombers, als agents rurals i als Mossos d'Esquadra, tots ells empleats públics de la Generalitat de Catalunya, el seu treball, dedicació, professionalitat en l'extinció dels incendis de la Jonquera i de Portbou. Vull fer constar que, malgrat les retallades que han patit, tant pel que fa a recursos humans com de material i de sou, aquests fets no han minvat el seu esforç en cap moment, com tampoc el temps dedicat fins a l'extenuació per salvar vides i extingir l'incendi. Des de Comissions defensem i creiem sincerament que la inversió en la prevenció i l'extinció d'incendis mai és una despesa excessiva comparada amb les conseqüències catastròfiques que se'n deriven quan això és insuficient. Els incendis, quan millor s'apaguen, és a l'hivern, fent la prevenció adequada. Han sigut dies absolutament tristos, lamentables i de molta feina molt fosca. I el que volem és denunciar algunes de les mancances que hem tingut i algunes d'elles ja s'havien avisat amb temps. Una de les principals que hem tingut és la manca de vehicles a nivell policial. A la que es va saber la magnitud de l'incendi, el que podia passar, els Mossos evidentment van anar cap allà i molts Mossos d'Esquadra que estaven de festa, que estaven de vacances, que havien acabat el torn el dia anterior i que volien anar a ajudar, trucaven o es presentaven a la comissaria de Figueres i va haver un moment molt ràpid en el qual ja se'ls deia que s'apuntava al telèfon, es va fer una llista amb la que ràpidament havia 100 efectius que podrien haver sortit, que podrien haver anat a ajudar i que no ho van fer perquè no tenien vehicles. Aquesta manca de vehicles fa que moltes comissaries estiguin sota mínims. Referent als companys que van anar, volem sobretot denunciar la manca absoluta de material. Tenim tres companys que van patir lesions oculars pel vent. El vent aixeca, això el company bombeu explicarà millor, però en aquelles condicions s'aixeca cendra, aixeca una miqueta de tot. No tenim ulleres de cap tipus, però és que tampoc se'ns ha explicat que tenim que portar ulleres en una campanya forestal per depèn de quina situació. Molts dels companys, sobretot en un primer moment, no tenien mascaretes i les que tenien tampoc reunien les condicions. Nosaltres volem donar seguretat ciutadana en casos com aquest incendi, en casos de robatoris, si hi ha inundacions, qualsevol tipus d'aconteixement que ens faci falta que hi hagi presència policial. Per ordre públic anem, no diré sobrats, però anàvem prou bé i torno a dir que la preocupació d'interior no és donar formació als Mossos, no és formar-los perquè hi hagi, si van a un incendi sàpiguen què fer o com actuar, sinó que la seva prioritat és que si venen 20 persones al Banc Central Europeu podem enviar 400 agents més antiavalots. Voldria recalcar l'agraïment a tothom que ens ha ajudat. Ell ha parlat de cossos operatius, des de bombers francesos, andorrans, militars, Mossos, agents rurals, però sobretot vull destacar molt especialment l'agraïment a tots els voluntaris que ens han ajudat i molt especialment a tota la gent que en la gran majoria eren de l'Alt Empordà, però que hi havia gent de tot Catalunya que ens va ajudar molt. També lamentar les 4 morts que hi ha hagut amb aquest incendi. Si hi ha un foc, els bombers, els que estan al parc, sortiran. I si hi ha una segona sortida, no tindrem personal per poder acudir a aquesta segona sortida. I malauradament és el que ha passat. Per més bombers que vagin al parc de Figueres, si al parc de Figueres hi ha 3 vehicles o 4 vehicles, no poden sortir més. Si a la Jonquera hi ha 2 vehicles i han sortit, si a Llançà hi ha 2 vehicles i han sortit, si no s'ha fet una previsió és impossible. Manca de vehicles lleugers a bombers per transportar personal, per anar a avituallar els que estan treballant al foc, de vehicles autobombes per poder actuar amb més d'un incendi, doncs parts que tenen un i dos sol vehicles amb aigua i no els tenien ja perquè han sortit al foc, doncs amb la llista de mancances podria explicar que no hi ha promocions des de l'any 2009 a bombers. Ella està parlant que aquest any els ha sortit una promoció, l'última, que no en tenen cap altra prevista. Nosaltres això ja ens va passar el 2009. Que s'ha reduït, com a tot arreu, doncs, la renovació de vehicles, que tenim problemes amb manteniment de vehicles, tenim problemes amb equips de protecció individual, els bombers que utilitzaven la seva màscara estant a l'incendi i se'ls col·lapsava de fum, doncs no tenien mascaretes de recanvi perquè estem en mínims.
que dir-vos el tema d'avituallament, que doncs m'imagino que els problemes que hi ha hagut és que, com que hi ha moltes empreses que ja no se'ls hi paga, doncs els hi costa o tarden temps a servir-nos el menjar. Amb la davallada de personal i la quantitat de competències que anem assumint, cada vegada tenim més feina. Per tant, les conclusions és que si l'any 2007 estàvem en una situació límit, el 2012 estem molt més enllà del límit. En aquest moment ni s'estan millorant els mitjans, en tot cas s'estan reduint. Amb els recursos de què disposem, subscric tot el que han explicat Mossos i Bombers en relació a plantilla, en relació a vehicles, en relació a capacitat d'organització. Per què som imprescindibles nosaltres en matèria de prevenció? Perquè nosaltres realitzem tasques de prevenció, d'inspecció, de vigilància, de col·laboració en la gestió, redactem informes, denúncies i atestats penals en matèria d'incendis forestals. Perquè a més investiguem tots els incendis forestals que es produeixen a Catalunya amb independència de la seva extensió.